I vas i te l'emportes. Pel que veig, aquestes dues noietes viuen aquí soles. Ara ho entenc. No m'estranya que estiguin tan mal educades. Llavors, això em converteix en el més gran d'aquesta casa. Suposo que no em queda altre remei. No serà fàcil, però hauré de ser el seu pare. Oh, de debò, quina família tan estrambòtica m'ha anat a acollir. És increïble lo divertit que és això. Oh! Sakamoto, nani shiteru no? Oh no, si descobreix que estava jugant amb la goma, em perdrà tot el respecte. Respecte! Estava fent una migdiada. 猫はいっぱい寝るな。